Dimecres va formalitzar un acord entre l'Ajuntament de Cardedeu i el síndic de Greuges. Des d'aquesta setmana, Cardedeu és un dels pocs municipis col·laboradors del síndic, Rafael Ribó. Això significa que des de l'UAC es facilitarà la informació necessària per fer arribar les queixes, els formularis i s'orientarà sobre tots els temes relacionats amb el síndic. També hi ha prevista la possible visita d'assessors per solucionar queixes fetes des del poble. Però la part més novedosa de l'acord és que l'Ajuntament es compromet a ser supervisat periòdicament pel síndic i a presentar un informe anual sobre la seva gestió. El síndic també podrà assistir als plens municipals per debatre i informar sobre aquest informe. Rafael Ribó, l'actual síndic de Catalunya, va signar el document de col·laboració amb l'alcaldessa, Clement de Vila. Conveni significa que el síndic a partir d'ara farà un treball específic per la vila de Cardedeu. Primer, de major proximitat perquè la gent de Cardedeu pugui plantejar-li les queixes que tingui sobre l'Ajuntament de Cardedeu, també sobre altres administracions, però en aquest cas es dedicarà molt al tema de la vila i del seu ajuntament, perquè hi hagin vies molt ràpides per fer-ho, la bústia, el correu electrònic, la presència d'assessors i assessores a Cardedeu de forma periòdica, perquè hi hagi també una dimensió de treball colze a colze als equips municipals amb l'equip del síndic per solucionar els problemes que s'hagin plantejat i també perquè hi hagi una presentació monogràfica d'un informe anual sobre Cardedeu en el ple municipal per part del Síndic de Greuges de Catalunya. I esperem que tot plegat contribueixi a incrementar la consciència de l'obligació de tots de participar, de fer sentir la nostra veu quan ens tracten bé i quan ens tracten malament. I de nosaltres, de les administracions, de contestar. Tot i que et podria afegir que una de les coses que em dol és que l'Ajuntament de Cardedeu no contestem amb la celeritat que a mi m'agradaria. És una crítica que em faig i és una proposta de millora que hem de tenir.